Hola, què tal? Salutacions molt cordials a tots aquells que ens esteu seguint a través de les pantalles del canal Terres de l'Ebre. Iniciem una nova edició, una nova jornada d'aquest debat, d'aquesta tertúlia que porta pel nom El Mirador i en el qual tenim només l'objectiu de repassar l'actualitat a les nostres terres. Una actualitat que, evidentment, en les darreres hores ve marcat per un tema que en seguida abordarem, ja s'ho podem pensar, que és aquesta crisi sanitària, aquesta pandèmia que avui justament s'ha fet present de manera oficial aquí a les nostres terres. En parlarem d'aquest tema i d'altres que també tenim preparats amb els convidats del dia d'avui que passo a presentar-los. Ens acompanyen el senyor Joan Castor Gonell, que és alcalde de Sant Jaume d'Enveja. Senyor Castor Gonell, bona tarda, benvingut. Bona tarda, gràcies per invitar-nos. Ens acompanya també la senyora Maria Jesús Vinya, que és regidora d'Esquerra Republicana a l'Ajuntament de Tortosa. Maria Jesús, bona tarda. Hola, molt bona tarda a tots, gràcies. I el senyor Enrique Alado, que és membre de la Junta de l'Associació d'Empresaris de les Comarques de l'Ebre, l'AEC. Sí. Senyor Alado, bona tarda. Hola, bona tarda. Dir-los també que esperem la presència d'un quart convidat, que tan bon punt estigui als nostres estudis, farem també la presentació i s'incorporarà al nostre debat, a la nostra tertúlia. Miren, jo us ho estava dient, ja fa dies que se'n parla, no obstant, avui segurament és allò que ens han ficat de manera evident davant de la nostra cara per diferents motius. Ahir es va decretar el tancament de tots els centres escolars de Catalunya, entre altres mesures. S'han confinat inclús poblacions d'una certa envergadura, com ara és Igualada. Avui, aquest matí, a la delegació del govern se'ns ha explicat que ja hi ha uns casos que han donat positiu per afectació de coronavirus. I, a més, aquesta tarda hem tingut també la gran notícia, en aquest cas notícia colpidora, de que a l'estat espanyol s'ha declarat per part del govern l'estat d'emergència, d'alguna manera, l'estat d'alarma. Per tant, no volíem parlar-ne al nostre debat, però és obvi que no podem obviar un fet d'aquestes característiques que, com deia, ens està afectant a partir d'avui. I suposo, no sé si coincideixen amb mi, senyor Gonell, que suposo que el missatge ha de ser el que està sent, de tranquil·litat a la ciutadania. Sí, bé, jo en principi, sobretot en una condició d'alcalde, voldria agrair al canal Terres de l'Ebre que ens dona aquesta oportunitat de poder-ne parlar, perquè penso que és important de cara a la ciutadania poder traslladar una mica aquests missatges, per una part, evidentment, de tranquil·litat, però també d'altres que en aquests moments són importants. Jo penso que abans que la tranquil·litat hem de deixar un missatge de necessitat, de responsabilitat de tothom. Tothom hem d'estar d'alguna manera intentant complir en tot això que se'ns demana, no només per nosaltres, sinó pels del costat, per dir-ho així, per tots. Si volem que el tema es controli i vagi bé, hem de complir les nostres obligacions perquè així estem protegint a tothom. Se necessita també una miqueta d'empatia en tot això. Sabem que quan ens diuen que els CAPs, per dir alguna cosa, estic parlant concretament del que més conec, que és en el cas de Sant Jaume, resulta que la gent no pot anar al CAP en la tranquil·litat que anava abans a fer medicines, a fer altres coses, sinó que s'ha d'intentar fer de manera telemàtica. Al CAP només atendran urgències, hem d'intentar resoldre de manera telefònica tot allò que poguéssim. Tot això, d'alguna manera, la ciutadania té la sensació que se li resten serveis, que se li generen problemes, però hem de ser capaços d'entendre que el problema de la malaltia que tenim damunt, l'intent d'evitar la seva propagació el màxim possible, és responsabilitat de tots. Per tant, hem d'intentar complir el màxim una miqueta en tot això que se mos demana. Per tant, este missatge de responsabilitat, de tranquil·litat, per una altra part, que si fem això, si fem les coses bé, ens sortirem. Evidentment que ho hem de fer entre tots, hem d'intentar tots complir les nostres obligacions perquè tot vagi bé, tindre empatia en totes aquestes mesures que se mos demanen i, evidentment, això, este esforç personal de cadascú per a complir en tot allò que se mos demana. Per l'altra part, jo voldria també posar una miqueta damunt de la taula esta notícia colpidora, com dius tu, d'aquest estat d'alarma, que realment és així, però, clar, també voldria que posar damunt de la taula l'atravessant d'esta notícia o d'esta declaració d'estat d'alarma, que això d'alguna manera a nivell jurídic el que fa és donar seguretat
per poder emprendre accions que d'altra manera no es podrien emprendre. Me refereixo a actuacions que tindrà que portar a terme segurament que el govern espanyol o el govern de la Generalitat o inclús algun ajuntament, si es dona el cas, per a garantir els serveis a la població. I jo penso que la població ha d'estar tranquil·la de que no faran falta atenció mèdica a qui ho necessitarà, de que no farà falta el subministrament d'aliments a qui ho necessitarà. Clar, per tindre això garantit, evidentment l'Estat també necessita tindre aquesta seguretat jurídica. Posaré com un exemple, a lo millor exagerat, si resulta que a una població determinada s'ha acabat algun producte que l'Estat pugui agafar, en aquest cas, que és el que més potser pot arribar a preocupar en un moment, no? Algun tipus de producte d'alimentació d'un lloc, poder-lo portar a l'altre, vull dir, poder tindre aquesta capacitat per poder abastir i intervenir d'alguna manera, intervenir en el dia a dia, sobretot d'aquelles necessitats que la població pugui, en un moment donat, esperem que no, pugui arribar a tindre, no? Ho dic perquè sí que en principi pot generar molta alarma aquesta situació, mai més ben dit, o aquest estat d'alarma, però que valoréssim també per l'altra part per això, no? Que és una garantia per a que les autoritats, en aquest cas, puguen també garantir els serveis bàsics de la ciutadania. En un moment donat pot fer falta intervindre alguna cosa i estar la cobertura necessària per a poder-ho fer. Això també és important. Abans de donar la paraula a la senyora Vinya, aprofito per a presentar, s'ha incorporat ja també a la nostra tertúlia, el senyor Domingo Tomàs, regidor de Junts per Tortosa a l'Ajuntament de la capital del Baix Ebre. Senyor Tomàs, benvingut. Hola, molt bones. Estem parlant, com ja es pot figurar, com s'ha ara mateix, parlant del coronavirus. Sí. Senyora Vinya. Comparteixo la necessitat de la responsabilitat individual que ens ajuda a que hi hagi una gestió col·lectiva millor. Per tant, calma a tothom, fer cas a totes les instruccions que es vagin donant des de l'administració, l'aparença de tranquil·litat i també de treball conjunt que s'està donant entre les diferents administracions. Jo penso que s'ha de posar molt en valor perquè també ajuda que la gent tingui més tranquil·litat. És un període de temps que anirà aproximadament de 15 dies en els quals tots hem de seguir les instruccions al peu de la lletra, hem de mantenir la calma i no ha de conduir cap pànic. Parlaves de subministrament. Jo este matí he anat a comprar i m'he quedat una mica sobtada perquè hi havia supermercats i he anat a dos perquè volia veure-ho, en què les lleixes estaven buides. Jo demanaria una mica de tranquil·litat. Se mos està dient des de l'Estat que se garantiran els productes bàsics, per tant, calma, no mos han dit que mos quedem a casa. Per tant, calma, tranquil·litat i anem-ho gestionant. Sí que és veritat que això té un altre cantó, que jo suposo que la immediatesa provoca una mica d'incertidumbre, de pànic, que és la part que afecta els autònoms. Nosaltres tenim un teixit econòmic format per petits autònoms, per petites empreses. Avui se'ls ha dit als establiments d'oci, per exemple, que tenen que tancar les portes. Aquesta gent tenen treballadors, estan pagant lloguers, estan pagant impostos. Els impostos sembla ser que hi ha una forma que ho han resolt, però hem de veure. Sembla ser que jo per menys és el més clar que he vist, que ens aplaçaran els terminis sense cost. Ja és algo. Però el que està clar és que prompte i d'una forma molt immediata el govern ha de donar una sèrie de directrius i de pautes molt clares perquè la gent tingui la tranquil·litat de saber què passarà amb la gent que té contractada, que tindrà que canviar a casa i no saben si hauran de pagar la Seguretat Social o com se quedaran tots aquests treballadors i quins costos haurà d'assumir l'empresa. Tot això sí que està generant, ja ha passat el primer tram potser del pànic més de la població, que ja fa dies que l'estem vivint i que s'està gestionant i que sabem que s'infecten als altres països, que hi ha una pujada, que hi ha una baixada. Però, clar, tot això ens toca molt de prop a nosaltres i ara estem vivint en pròpia pell tancament d'empreses o de petits establiments i unes afectacions que sí que hauria d'estar molt clar per part de l'administració quines mesures concretes s'aprendran. O sigui, hem d'estar tranquils perquè segurament que sí que hi haurà mesures que podran cobrir tots aquests buits que avui tenim perquè, clar, ens ha agarrat a tots una mica per sorpresa, però jo sé que hi ha moltíssima preocupació, sobretot amb els autònoms i les petites empreses, de veure què passarà, de què passaran els seus treballadors o què passarà amb ells si s'han de quedar a casa, com podran justificar les baixes, etcètera, etcètera. Senyor Domingo Tomàs. Segurament hi ha molts dubtes a l'aire, segurament no es podran resoldre tots de manera immediata. En tot cas, sí que veig que estaríem tots d'acord en un missatge de, malgrat la preocupació, de tranquil·litat, d'intentar actuar en la normalitat després de totes les mesures
que s'han anunciat, sobretot respectar les decisions de les autoritats sanitàries, en aquest cas. Evidentment que hi ha una part política que és que acaba sortint i prenent unes decisions, jo diria que complementàries, no? Que anirien una mica a la línia del que exposàvem ara, però sobretot entendre que estem en aquests moments estem en una fase en la qual, si tots no som conscients, actuem en seny i escoltant el que se mos diu, segurament tindrem moltes opcions de sortir-me'n abans i relativament bé. Si no fem cas d'això, podem entrar en una situació de caos, de xoc, de bloqueig sanitari, i això és el que es pretén evitar. O sigui, al final, jo crec que jo no sóc un expert en el tema, però pel que he anat sentint i pel que m'ha tocat, d'alguna manera, també col·laborar a nivell d'execució, no? Doncs, per exemple, delimitar i els espais infantils on van les xiquetes, els xiquets a gronxar-se, delimitar-los, no? Perquè és una cosa que la veiem com a molt normal, no? Surt al carrer, segueix fent sol, segueix fent bon temps, i doncs, hi havia gent que potser tenia la tentació d'utilitzar un gronxador. No, estem en una fase en la qual no passa res, calma, ja tindrem temps, i sobretot totes aquelles coses que puguen ser evitables des del punt de vista de desplaçaments, de rebre visites, durant un temps, no sé quin, màxima prudència, no? En aquest cas, desplaçaments, si pot ser, zero, perquè al final, repeteixo, tot el que ens toca fer a nivell de gestió municipal, la gent que ha fet gestió municipal, la gent que està fent gestió municipal, sabem que en un cas d'estos tens tot el foc de la pressió, moltes vegades, posat sobre el municipi, no? Sobre la població. I en molts moments et sents també una mica com a... I jo he de prendre esta decisió, no? Però jo diria que les decisions, més o menys, podria ser interpretable que potser les voldríem d'una altra manera, en una altra velocitat, en algun moment, però jo diria que més o menys les decisions que s'han anat prenent fins al moment, diria que han anat més o menys sent previsibles i quan tocava. Si recordem comentaris a peu de carrer, molts de nosaltres suposo que haurem sentit que molta gent dia que si d'aquí dues setmanes se mos aplicarien mesures semblants a les d'Itàlia, no? I molts diem potser no dues setmanes, no? Per tant, estem segurament en este punt, no? Per tant, jo diria que un dels missatges per a una certa confiança és que no és un tema desconegut, o sigui, ha anat passant a altres països, hi ha gent que ho està passant o que ho han passat abans que nosaltres, i per tant jo crec que això dona unes eines que en l'origen no existien. Per tant, màxima confiança i sobretot col·laboració, seny i tranquil·litat. Senyor Enrique Lado. És que fa gràcia de dir màxima confiança, però estar les coses molt bé, molt bé, no s'han fet en l'experiència que teníem d'altres països. Però jo seria partidari de tot el que ha passat, deixem-ho estar. Ara estem en un punt crític, bastant grave. Jo, en l'edat que tinc, que ja és molta, no havia imaginat una cosa així mai en la vida, perquè, clar, sí que hi haurà gent que et dirà, home, és que en la grip se'n moren molts, o a la carretera se'n moren molts. D'acord, però és que això és diferent. És diferent, una cosa que ens ha vingut de cop. Però, clar, llavors, nosaltres som un país que som diferents, som mediterranis, i el que passa a la Xina, que allà quan els diuen una cosa tothom creu, o el que passa al Japó, que quan els diuen tots hem d'anar a fer a l'Índia perquè així els que baixen anirem bé, nosaltres aquí som diferents. Aquí som diferents i llavors potser les autoritats s'haurien de ficar més les piles i ficar les normes més clares. No es pot dir que es farà l'estat d'alarma demà i no sapiguem el que passarà. Jo trobo que ja de dir, se fa l'estat d'alarma i es farà això, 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 ja a partir d'allà. No s'ha de tindre temor, perquè ara ja no s'ha d'anar en temor de dir si perdrem vots o no perdrem vots. S'ha de mirar el millor de la població i llavors obligar-la, perquè el que ha passat avui en la gent de Madrid, jo no vull criticar la gent de Madrid, ojo, que potser jo faria el mateix. Quan us diuen 15 dies tot tancat, tot aislat, tot no sé què, que han fet la majoria de gent de Madrid? Han agarrat el cotxe i se n'han anat al Mediterrani, que tenen a la caseta, i estan d'allí. Ara la gent de Dènia, de tot allà, estan que tallen claus perquè ja s'han donat casos en 24 hores de gent que ha vingut de Madrid que ha tingut que anar a ingressar-se. Home, si a tu te diuen que a la ciutat, si no és per necessitat, no agarres el cotxe.
I llavors tu agarres el cotxe i això ha sigut massiu i te'n vas allà, el que estàs és infectant una altra part d'Espanya. I la gent d'allà ara està, en aquests moments, bueno, que talla claus. En canvi, i esta tarda jo he parlat en un amic d'Andalusia i allà, en esta tarda, les terrasses plenes, els bars plens, vull dir, la gent són molt diferent aquí, són molt diferent. Diria, si mos diuen que això és tan grave, potser les autoritats haurien de ficar una miqueta més d'energia perquè si continuem així, que uns se desplacen i que se'n van aquí i se'n van allà, això serà terrorífic, perquè llavors, el que tots sabem, no? Tots els hospitals col·lapsats i tot col·lapsat. I a mi em preocupa més que a vosaltres, perquè jo estic en una edat com una flor que es pot marxitar més ràpid, m'entens? Cuida més. Mira, per això m'he ficat més separat d'ella. En fi, jo quasi que, per a cloure el tema, em quedaria en este missatge que han donat pràcticament tots quatre, no? Que les coses, segurament, pel que estava dient el senyor Lado, es podien fer encara una miqueta millor, però que les administracions sembla que van a una i que el missatge que s'ha de donar a la ciutadania és este. Sí, però, si em permets, hi ha un problema molt grave. Hi ha un problema molt grave. Avui han dit els col·legis tancats, i llavors hi ha les AMPES, que són les que fan els dinars i això, els col·legis, això, que tenen gent assegurada. Claro, és de gent que fan... Les AMPES han de pagar la Seguretat Social. Tot això està clar. Sí, però tenim en compte quan estem fent... És a dir, este debat l'estem fent en un moment en el que estem a hores de totes aquestes decisions i està clar que segurament mirar molt al passat... No, jo que el passat... Hi ha una realitat... Jo no tinc respostes, segurament, en aquests dubtes, que també els tinc. Però és que en aquests moments el que hem de fer és el que diuen. I el que diuen és... És que això no t'ho discuteixo. Hem de fer el que diu. La resta vull pensar que aquests missatges que sentim encoberts tant de la Generalitat de Catalunya com en aquest cas del govern de l'Estat que diuen que s'aplicaran mesures, que es dotaran... Aquí s'entenen la feina post, durant o post, perquè evidentment hi ha gent que necessita respostes ja, el dilluns. Tu saps que en aquestes AMPES que han demanat si això era una cosa de força major... al Departament de Treball li han dit que no era força major. Bueno, tu ho trobes normal, és molt prematur. Això, jo penso que tampoc no pots basar-te en el que contesta un funcionari, i és el dia abans. S'ha de mantindre, o han de donar la sensació d'una mica de calma, perquè segur que aquests problemes... Calma total. Perquè aquestes respostes se donaran. Si la tinc la calma, que estic aquí sentat en batros, quan hauria d'estar al sotano de casa amagat i tapat en plàstic. O sigui, calma total. Però el que sí que han de fer els polítics que manen, no em refereixo a la gent dels municipis, sinó els polítics que tenen la gran responsabilitat han de prendre decisions. I el que no podem fer és fer això. Però ja veurem, escolta, a Itàlia han tancat totes les empreses, i aquí es parla que es tanca tot, menys les farmàcies i d'allò. Però per molt planificat que estigui, sempre hi ha escolta, accions que s'han de prendre de manera immediata. Però per què heu d'anar sempre, detrás de les coses, la part política? Han d'anar davant. Enrique, ho han de previndre. No, jo no seré qui defensarà a qui no he de defensar, però, a veure, al final, més allà de ser, certament, un territori mediterrani, són molt diferents de la Xina. Per tant, hi ha determinades decisions que s'han de prendre, accions que has d'obligar la ciutadania, que requereixen d'una sèrie de passos. Però jo estic acostumbrat tota la vida que quan un pren una decisió i té el poder, sí, ha de prendre la decisió, però el poder és relatiu, i els altres ho han de creure. No, però poder, i si han de creure, sí, possible, però ha de prendre la decisió. Però el poder és relatiu. Però és que aquí, vosaltres, mira, i ara no et fico tu, però no, és igual, els polítics, el primer que fan al prendre una decisió, mira quants vots li costarà. No. I això és el que no s'ha de mirar en un cas així. Exacte. Ara no s'ha mirat això de cap manera. Però en poc temps s'han de prendre moltes decisions. Jo no les veig d'un. I la mostra d'això és que governs de diferents colors estan anant a prendre les decisions. Per tant, no es miren. Faltaria... No, però de la manera que ho expliques tu, sembla que hi ha d'anar la tendència per aquí. Aquestes decisions han de ser molt difícils de prendre quan les has de prendre. Però és que si tu t'adelantes a segons quines accions, llavors encara és pitjor. Per tant, és molt difícil marcar la línia esta. I llavors què vols? El que tu em dius és anar prenent decisions a medida que van passant desastres. A mesura que tenen uns protocols establerts. Algunes sí, però procurem prendre les decisions a base dels desastres. A veure, senyor Lado, vostè mateix ha dit que en els anys que té, que no sé quants té, segurament que no havia vist mai... No m'ho dirà, sí que t'ho puc dir. S'aguanta molt bé. No havia vist mai una situació així, no? Un problema així no l'havíem patit mai. Clar,
si no l'havia patit vostè, però bueno, no l'havia patit, vull dir, segurament que no l'havien patit mai ningú, no? És tot molt nou per a tots, i jo estic segur que les decisions se van prenent, i jo, al contrari que Domingo, vull defensar tothom, a totes les administracions, perquè estic segur... Tu has dit, no seré jo qui defensa, qui no hi ha que defensar, jo vull defensar tothom, vull defensar tothom que està avui treballant per aquest tema, vull defensar tothom, perquè penso que tothom se mereix que se'l defensa, que se'l respecte i que se'ls ajude a decidir. I com molt bé deia Maria Jesús, jo penso que no es poden prendre totes les decisions en bloc per davant, no ens podem anticipar tot, n'hi ha unes, i això m'ha passat a mi com a alcalde, i estic segur que a vostè com a empresari i també li ha passat. No. Jo sí, com a empresari. Segur que sí. No, mira, perdona, un segon. Jo, des dels 3 anys que sóc autònomo, i si com a empresari jo hagués pres les decisions després de que passen les coses, ja no existiria. Després no, però m'he tingut que jugar-me-la un munt de vegades, i no sempre ho he encertat. No sempre ho he encertat. Però jo estic segur que vostè no ha pres decisions, com a empresari parlo ara, avui, que podien afectar, potser, a 2 o 3 anys vista. Vostè ha pensat, prendre esta, i segons com surti, prendre l'altra. I jo entenc que això és el que estan fent les administracions, perquè aquí, avui m'ha passat a mi, avui, ahir, abans d'ahir, com a alcalde, que toques un filet aquí i encara resulta que surten altres coses per altres llocs. Evidentment que les administracions, i quan més grans són, més obligació tenen d'anar-ho planificant tot, però jo estic convençut que en això s'està treballant, això s'està fent, i s'anirà resolent a mesura que s'anirà també resolent el més urgent. I jo entenc que ara l'urgent és el que s'ha fet. Ara ja, segurament que s'ha de començar a planificar això que parlàvem ara, no? Aquestes ajudes a empreses que tindran problemes, que tancaran, qui pagarà seguretat social, s'han sortit els diners, però clar, ens hem de ficar tots una miqueta amb el pit, aquestes ampes, per exemple, que els han tancat els col·les, primer hauríem de saber si jo pare, per exemple, que pago la quota del menjador de mon fill, si d'aquí 15 dies potser més se diu, no ho sé, i aplicaré també la meva part de responsabilitat, que potser aquests 15 dies una part l'hauré de pagar igual, perquè això no ho prevenia ningú, potser no em negaré. Vull dir que tot anirà venint, clar, no podem tampoc ara dir, no sé, això de matar mosques a canyonades, tampoc no es pot fer. Vull dir, hi ha, per algunes coses sí, però per altres s'ha d'anar en coneixement, s'ha de prendre una decisió per a veure com m'afectarà i acabar de complementar-la. Jo penso que este vot de confiança que dia Domingo l'hem de donar. Jo entenc que s'està fent prou bé. Ara, sí, falta una part de claretat en aquestes pautes que vindran després, en què passaran aquestes empreses, evidentment que s'haurà de fer. Ara, si això perdi alguna cosa d'aquests 15 dies de marge, que també hem de tenir en compte una cosa, jo tampoc no voldria donar a la ciutadania el missatge que d'aquí 15 dies hi ha tot arreglat. A lo millor d'aquí 15 dies n'hi vindran 15 més, també podria passar. Per tant, ara toca el que toca, i el dolent seria que d'aquí una setmana hi haguessin coses d'aquestes que encara no estiguin clares. Però jo, de moment, crec que es van en el bon camí i esperant que tot se vegi solucionant tal com toca. Jo te dono la raó en tot el que dius, en això no discutirem. L'únic que jo penso és que el govern central té prou tècnics, prou informació i prou gent per anar prenent decisions. I arriba un moment que els vots és el de menys. Això és el que m'he referit, això. Això és el que... No ho sé. I llavors s'han de prendre decisions que a vegades no seran populars. Sí, es prendran. I quan dia que no seré jo, no soc jo qui ha de defensar el govern de turno, ho dic des del punt de vista que no em pertoca, i fins i tot el govern central, no sent la meva opció, penso que té una papeleta molt complicada, i que, de moment, tant les decisions que s'han pres del govern de la Generalitat com, en aquest cas, des de l'Estat, han anat acompanyant part d'aquells dubtes més immediats, d'aquella preocupació que, com a ser humans, que compartim el carrer... Que és molt complicat, d'acord. Altra cosa és que, evidentment, tota aquesta gestió ara genera molt... O sigui, és un repte en l'àmbit sanitari, perquè ho és... i és un objectiu comú que tots hem de compartir, però per un altre costat també és una peça al teler complicada, perquè s'hauran de resoldre i haurà de haver tota una sèrie de paquets de mesures, perquè evidentment parlem de les ampes, parlem de l'autònom, parlem d'activitats industrials que quedaran molt mermades perquè no els arriba matèria primera que prové d'altres països. Hi ha empreses que han hagut de parar la producció, no sé si parlàvem de la Nissan. Sí, clar. És evident que s'ha prioritzat la salut de les persones i a partir d'ara se suposa que donaran resposta a totes aquestes preocupacions, que és lògic i normal que la gent les tingui. En aquest moment jo trobo que el sector més d'admirar i més d'ajudar és el sector metge.
tot el que és... Evidentment. Sí. Escolta, metges, perquè... metges i tot el sector... Tot el sector, infermeres, de seguretat, mossos, policia, emergències, bombers... S'està reduint tot el... Sí. I se'ns ha donat suport i confiança absoluta. Perquè tampoc no és que els tinguéssim molt ben tractats històricament, però és que ara donen molt lo callo i fa molts de temps que l'estan donant. Això hem d'estar tranquils en aquest aspecte. Ens quedem amb això, amb la gran professionalitat valua demostrada sobradament pels cossos d'emergències, tant policials, de bombers, de, evidentment, els cossos sanitaris, des del metge fins al personal administratiu de tots els dos centres, i ens hem de quedar en això, confiar en els nostres professionals. Jo, si us sembla, ho deixem aquí, crec que n'hem parlat bastant, sí. I canviaríem de tema. Ho heu començat a apuntar, eh? Heu començat a apuntar a parlar d'economia. Si voleu, parlem-ne d'economia. Justament ahir, al Consell Comarcal de la Terra Alta, el doctor Juan Antonio Duro, que és el director de la Càtedra d'Economia Local i Regional de la Universitat Rovira i Virgili, presentava l'anàlisi del últim trimestre del 2019. D'acord? Per tant, teníem ja totes les dades corresponents a aquest 2019. Bé, el doctor Duro deia que l'economia de les Terres de l'Ebre ha anat creixent durant el 2019, però que sí que és veritat que al final el creixement ja no era tan ràpid com havíem tingut, per exemple, en anys anteriors, en 2018. No? Per tant, jo crec que la bona notícia és que continuem creixent, però atenció que no creixem tant com segurament estàvem acostumats. I dintre de tot això, ell donava un missatge d'esperança que a mi m'ha sobtat, i és que deia que, tot i que el sector de l'agricultura està baixant, perquè ha baixat un 2,5%, però que ell donava un missatge d'esperança de que és un dels sectors en futur, perquè al final la humanitat necessita menjar, i per tant necessitem que hi haguem productors a les nostres terres que facin este producte, per altra banda, de tanta qualitat com tenim aquí, sigui de la comarca que sigui. No? Per tant, i després una altra derivada. A partir del que passa en aquesta crisi sanitària, també haurem de veure quina evolució econòmica patim a nivell global, però també a nivell territorial. No? De tot això, quina valoració en feu? Què trobeu de que les Terres de l'Ebre, bueno, el 2019 hem anat creixent, fins que al final hem crescut d'una manera no tan accelerada. Podeu començar qui vulgui, o si voleu jo estableixo torns. Va, Maria Jesús, com m'ha tocat? Vale. Per proximitat. Avui, per proximitat de Terra Alta, exacte. No, la paritat està bé avui. Molt bé, sempre. A veure, jo... Que el sector agrícola sigui un futur motor de l'economia de les Terres de l'Ebre, penso que ho hem de potenciar, vinculat molt a la marca de la Reserva de la Biosfera. Estem produint producte de molt bona qualitat, però també hem d'aconseguir que aquest producte puguem transformar-lo aquí per poder-lo comercialitzar des d'aquí. Però per a tot això ha d'anar acompanyat d'altres mesures. Necessitem bones comunicacions, perquè si no n'hi ha bones comunicacions és impossible després comercialitzar tot el que farem. Està molt bé que potenciarem el sector turístic, que ha de ser un reforç, i per al sector turístic doncs, les comunicacions se necessiten, però si un va i ve no és tan necessari com si tu tens aquí una indústria agroalimentària que hauríem de pretendre que fos potent i de qualitat, i per a poder-se desenvolupar i comercialitzar necessitem que vagi acompanyada de totes aquestes mesures, que s'invertisca al territori, potenciant la marca de la Reserva de la Biosfera. Suposo que després parlarem també de tots els problemes que tenim en la proximitat de nuclears, etcètera, etcètera. Per tant, necessitem també dignificar el territori en aquest aspecte, però necessitem comunicacions i necessitem una xarxa de distribució que ens permeti que no només tinguem una agricultura de qualitat, sinó que puguem transformar-la i comercialitzar-la des d'aquí, des del territori, i potenciar aquest tipus d'indústria que ens pot ajudar a créixer. Som un conjunt de comarques extens, en zones que estan molt despoblades, però que si tenim una bona xarxa de comunicacions ens podem complementar molt bé uns als altres. Sí que estem lluny, però si estem ben comunicats estem molt a prop. La Terra Alta queda molt a lluny, ara ja no queda tan a lluny. En mitja hora pots desplaçar-te a Gandesa o pots desplaçar hasta Arnes i Horta de Sant Joan, en la qual això ens facilitaria moltíssim tindre aquestes bones comunicacions i després una bona comunicació per a poder traure les mercaderies, per a poder potenciar aquest territori sense que la gent hagués de marxar i sense que patiguéssim el despoblament, que no sé si el van tractar ahir en la càtedra, però és un problema que ens afecta molt, molt directament. Jo, per almenys, tinc filles que han marxat a estudiar fora i jo no sé si podran tornar,
perquè no sé si podran desenvolupar la seva activitat aquí. I és una llàstima perquè aquí s'hi viu molt bé. I tots els que vivim aquí estem encantats de la vida. Però, clar, necessites tindre un... No, és veritat, jo no ho canviaria per res. Però escolta, necessites tindre sortides dignes per a poder viure-hi. Jo no canviaria viure a altra part del món, com tu dius. Però és que tothom, al lloc que viu, és el millor per a ell. Claro, però, tothom. Per això, a tot si el món, tothom, aquí, no el canvies del lloc que viu. Perquè viu, però... És que ara... escolto i dius que el mateix que fa anys i anys i anys i anys que estic escoltant, no? De dir, el turisme, nosaltres quin futur tenim en el turístic? Dins-me'l. Però en quin futur tenim? No deixem fer res? No deixem fer res? Ho tenim tot col·lapsat? Tu imagina't, vale, però si volem un turisme sostenible de reserva de la biosfera, no mos penséssim que tindrem una riquesa turística com tenen a altres puestos. Tu imagina't Sant Jaume, no, Joan, vull dir, ara, ja sé que vaig a dir un disbarat, però tu imagina't Sant Jaume en tota aquella platja tan guapíssima i tot el que allà vaig, doncs que tinguessis l'oferta turística que tenen altres punts del Mediterrani. No, com té tot el Mediterrani espanyol, des de Gibraltar fins a Roses, menys nosaltres, com té tot el litoral. Tu creus que el teu municipi estaria igual de ric i de bé i de prosperitat? No estaria igual, però segurament que jo ara ja, que hi ha après moltes coses, he vist moltes coses, aquell turisme que hi ha quasi tot el Mediterrani, hi ha quasi que no el vull. Vull bé. Hi ha quasi que m'estimo més estar com estic. Perfecte. No, estar com estic, no. Vull dir, valorar el que tinc i pensar que som a temps a fer les coses d'una altra manera i aprofitar el que deia Maria, que és més sostenible. Però que no mos venguéssiu que el turisme quisiera la panacea. No, el turisme serà una cosa molt residual perquè ho hem triat nosaltres. Nosaltres hem triat un turisme residual en relació als altres. I estem molt bé, i a mi m'agrada, perquè jo em fa molt fart d'anar per allà baix. Ja vaig dinar al teu poble, una meravella. Vull dir, jo xalo molt així. Però després no diguéssim que el turisme ens farà. Com l'agricultura. Mira, espera't, ara, després d'ella, ja parlo jo. L'agricultura. Escolta, l'agricultura, en este terreno nostre, si Europa va fent els pactes de globalització que està fent, la tenim molt fotuda, l'agricultura. Perquè mira el que ha passat amb les taronges aquest any, el que ha passat amb les mandarines i en tot, que hi ha un munt de gent que vol arrencar les plantacions. Per què? Perquè t'arriba producte de tot arreu. Jo no concebixo una Europa sense els pagesos, sense l'agricultura, no? I és un error de futur tan gran que no sé com aquesta gent no veuen que primer és l'agricultura nostra, primer és potencial que nosaltres fem i autoabastir-nos. Però això no funciona així. Si no canvien des de dalt de tot de Brussel·les, nosaltres en l'agricultura no tenim molt de futur tampoc, perquè ens vendran oli més barat, ens vendran la fruita més barata, ens vendran i l'arròs que 4 dies ens portaran de Xina a meitat de preu quan s'acaben les subvencions. Però no serà com el nostre. No, d'acord, a més jo no. No, a veure, li explico una miqueta la meva visió. Jo, igual que abans, en el que parlàvem del coronavirus, parlàvem de tranquil·litat. En aquest tema també m'agrada parlar de tranquil·litat i donar un missatge d'optimisme. Li dono tota la raó en això que diu. El turisme no serà el que, inclús jo com a alcalde, com a centre de l'Ajuntament, en aquell moment volia que fos, i poquet a poquet m'he donat compte que... Jo en això estic d'acord, també, de conservar-ho així. I igual que en el turisme, el que més. Jo penso que la solució... I per això, quan Josep abans comentava que el professor Duro havia dit que semblava que hi havia un horitzó esperançador en l'agricultura, no? Bueno, ho repenses i és possible que sí. Jo no diria que no, tampoc. Per què? Jo, en els anys, en l'experiència que tinc com a alcalde, sempre he dit moltes vegades, i ara començo a trobar resposta en allò que jo venia dient fa temps, jo, per a Sant Jaume, només demano diversitat econòmica. Jo penso que aquella creença que hi havia abans, que un poble, depèn on estava situat, no necessitava segons quines coses, jo penso que això així no pot funcionar. Un poble, per menut que sigui, necessita poder-se desenvolupar en tots els sectors econòmics. A mi, a principis d'alcalde, em van dir que Sant Jaume, un polígon industrial, no el necessitava perquè ja tenia camps d'arròs. Que un poliesportiu no se li podia subvencionar perquè ja tenia una altra cosa. I jo, en aquell moment, em vaig enfadar molt i, bueno, poquet a poquet he anat fent els meus plantejaments. Jo penso que un poble, estigui on estigui, i sigui el gran que sigui,
si vol desenvolupar-se, necessita poder apostar a tots els sectors. Què passa en l'agricultura? Sí, segurament que en l'agricultura no ens farem rics, no lligarem els gossos en llagonisses, però quan vindran en èpoques que han passat de crisi, l'únic sector que ha aguantat el tipus ha sigut l'agricultura. Potser perquè ja estava estat sempre malament, no dic que no, però bueno, aguanta, és el que diem. Productes per a fer bullir l'olla necessita tothom i, per tant, no podem dir que s'acabarà. Que hem de fer les coses d'una altra manera, segur. Però això no està a la mà nostra, això està a Brussel·les. No, clar, sí, però aquí vaig. Jo el que vull dir és que jo, per exemple, ara de moment, i una mica apostant altra vegada en aquesta confiança que sempre ens agrada donar, no? Jo veig molt important que per part del govern de l'Estat s'hagi creat aquest Ministeri de Despoblament i Transició Ecològica, perquè penso que al final aquest problema real que tots ens comencem a donar compte l'hem de solucionar una mica d'aquesta manera que dic jo. Vull dir, un poble, i dels quals n'hi ha molts aquí a Terres de l'Ebre, l'agricultura és una part potent per mantenir la gent al territori. Una part, la que sigui. Vull dir, si oblidem l'agricultura, si no l'ajudem una miqueta, si no la potenciem, encara ens desprovarem més. No? Per tant, jo penso que això... Però, perdó, fixa't que n'hi ha pobles de moltes dimensions sí. I es poden complementar uns en els altres. Sí. Que ja està bé que potser el teu municipi apostar per tot, però a lo millor tots els municipis no cal que aposten per tot. Hem d'aconseguir... No. Potser no ho he dit bé. Comunicar-nos bé, és que jo penso que no. També una clau molt important és aquesta. No, clar, evidentment la comunicació, però clar, jo el que vull dir és que... A veure, i posaré com a exemple quan a mi em van dir que no al polígon industrial, no? Jo no vull un polígon industrial com el de Tortosa, o com el de l'Aldea, o com un altre. Jo el que vull és una zona industrial on, si un dia me ve una empresa que jo li pugui oferir uns terrenys, que em diu que crearà llocs de treball, que la pugui ubicar. Si un dia, dins del nucli urbà, tinc una empresa d'aquestes que fa anys que tenim, que molesta, que genera problemes, que li pugui oferir un lloc on anar en millors condicions, que pugui ampliar, que pugui guanyar-se la vida, que pugui incrementar el nombre de treballadors que té. Quan dic tots els sectors, me refereixo en aquest sentit, adaptats, evidentment, a les necessitats de cada un. Això és molt legítim. Ningú t'ho pot criticar. Ho dic perquè turisme, doncs, bueno, com diem abans, un turisme així de masses que ens salvi la vida, no el tindrem i potser tampoc no el volem. Però serà un complement més. S'està apostant ara molt pel turisme familiar. Tenim la qualificació de reserva de la biosfera. Jo penso que totes aquestes cosetes són aquestes que, si realment apostem per acabar el despoblament, per almenys mantenir els habitants que som i poder-ne guanyar i tal, tot això, per força, se tindrà que anar arreglant. El tema de la transició ecològica. Bueno, l'Ebre... Terres de l'Ebre han sigut també històricament, d'alguna manera, hem acceptat o ens han imposat o ens ha vingut tot allò més dolent en quant a temes energètics. Parlo de nuclears, parlo de totes aquestes coses. Home, molt malament aniria si ara que volem canviar aquesta energia no penséssim també en Terres de l'Ebre. Què hem de fer? Transformar aquestes plantes d'energia nuclear i altres coses en aquesta energia neta, en això renovable, que donarà llocs de treball. Vull dir, és lògic. Sí, el retorn de tot el que ens han pres. Molt bé, i només estem... Però això... No ho he entès, això. Sí, sí, sí. Home, no, el que vull dir és que, a veure, si tot el... En quant a l'energia se mos han imposat plantes i coses d'aquestes que eren perjudicials... Que ens ho compensen d'una manera o altra. Jo entenc que ara el que no podem fer, quan ve l'energia bona, me refereixo, renovable, que generarà llocs de treball, neta, que ara pensem en un altre territori. El que hem de fer, primer que res, és aquest territori que ha contribuït de manera obligada o no en tot això, doncs que ara també, d'alguna manera, se vegi beneficiat en aquesta energia neta, en aquestes noves instal·lacions, en aquests nous llocs de treball que sortiran. Jo el que vull dir és que em penso que tenim un horitzó per davant esperançador una miqueta en tot això. Això és l'últim? Cap de pedres, l'últim, l'esperança. En tema turístic, en tema agrícola, en tema de noves energies, en tema de lluitar contra el despoblament, me penso que tenim una oportunitat. Farà falta que les coses se facin bé i que tinguéssim una mica de sort. I que anirem tots a una quan ens ataquen, que quan tenim el trasbassament... Potser complementant tot allò que heu dit, que puc estar-hi d'acord, evidentment, penso que a part de... Evidentment, Terres de l'Ebre és un territori que potser no podem competir en segons quins quilos de producció, de segons quines matèries, ni agrícoles ni en res, però en la qualitat sí. Per tant, jo crec que l'aposta per la qualitat i l'enclavament geogràfic, que coincideixo,
som afortunats de viure en este territori. Però és jo que un penso... de Badajoz tindrà el mateix. Bueno, i un però... d'Alemanya te diu el mateix. Però... I un del Vietnam bueno, te diu el mateix. Sí, sí. Cada un està content sí, Enrique, viu. Però una cosa és que no ho diguen. No és un mèrit, Enrique, això. Però, és una cosa natural. Però una cosa és que ho diguen i l'altra cosa és que sigui veritat. Ah, i aquí, en este cas, ho és. I està, no passa res. Tu mira, mira, reconeixem que és veritat. Mira tothom està, no que marxa, res. Mira tothom no que marxa de casa i del seu país, que després vol tornar al seu país. Sí, tothom sí, sí. Li agrada el seu país. Està clar. Això és normal. Això està clar. Però això no trau que estem a un territori de moltíssima qualitat, de moltíssimes oportunitats. Sí, sí, però geogràficament molt ben situat i que, efectivament, hem de plorar per aquesta política de discriminació positiva envers el nostre territori. Però si hi ha de plorar, potser en vez de plorar, potser no, hem de treballar. Però hem de plorar perquè al final, si no plores, segurament saps que no t'acabem fent cas. Si no plores, però estem parlant, per exemple, de les comunicacions. Comunicacions, cuidado, comunicacions no menors. No estem parlant de que mos milloren la carretera per anar a Horta de Sant Joan, que sí, que també. Aquí entraria en joc ja el tema del corredor del Mediterrani, famós. Per tant, tenim terrenys, tenim possibilitats, tenim, a més, esta mancomunació entre pobles d'un mateix territori que som capaços de posar-nos d'acord davant d'aquells reptes i d'aquelles oportunitats que són positives per al territori. Per tant, el que hem de fer és això, és estar ben situats, ben posicionats per a captar aquestes oportunitats. Sí, i després també un altre factor que penso que, i l'he vist per molts de llocs que he anat, podem parlar de l'agricultura, que és un producte, evidentment, de quilòmetre zero, de producció, de reserva a la biosfera i tal, però Domingo. Tenim una mà d'obra en este territori excel·lent. Pues com els demés territoris, home. Sí, no. Què vol dir que no? Enrique, nosaltres tenim oficis i especialitats de gent a Terres de l'Ebre que fa grans construccions, grans obres. Grans? I quan dic grans construccions sí. I obres, no estic parlant de gratacels. No, que sigués. Vale? Sí, sí. Quan algú vol algun ofici precís, delicat, en matèria, per exemple, de torneria metàl·lica, nosaltres això també ho tenim, És a dir, ho dic perquè a vegades parlem de l'agricultura, que està molt bé, però que al final l'estudi de la càtedra... Si tu vols un tècnic... Si tu vols un tècnic en aquest territori i fas una oferta de treball... No, jo no parlo de tècnic. Vindran 10. I si la fas a Barcelona, te'n vindran 100. Luego podràs triar més allà que aquí. Sí, però jo no parlo de tècnic. Jo estic parlant, Enrique, de la mà d'obra en origen, de les mans, del valor de la gent. Tenim professionals molt bons. I? Molt bons. Que al final tot juga. No és només un tema de dir... És que, claro, si l'agricultura no... Coincideix amb la diversificació. Hem de creure que tenim... Hi ha empreses... I més avui en dia hi ha molt de talent a Terres de l'Ebre... Que està com a tot arreu. A Terres de l'Ebre. Home, a tot arreu, clar, faltaria més. Com a tot arreu, home. Principal, oi, Maria Jesús, ens falta una miqueta anar tots a una. Sí, jo penso que així com altres territoris fossin capaços... Però encara que anéssim tots a una... Mira, permetis-me que incidisca un moment. Encara que anéssim tots a una... A Rotterdam, que és el port de mar més gran del món, hi ha aquelles grues tan grans que agarren els containers. I aquest dia va arribar el barco més gran de containers del món, que té quasi 400 metres de llarg. I aquelles grues el van descarregar tot i el van tornar a carregar en 10 o 12 hores. Saps quantes persones hi havia manipulant les grues? Zero. Dos persones dins d'un gran puesto, amb pantalles i tot robotitzat. Pues lo barco, claro, els barcos perdona, no m'interessen. Aquells productes que hi havia en aquell barco, no et pots arribar a imaginar el producte que va a un barco d'estos. Sí, sí. Jo no m'ho imagino, perquè no ho he contat. Però aquell producte, el fiquen a un camió, el fiquen aquí, el fiquen allà, i en dos dies està a qualsevol lloc d'Europa. I llavors, ens trobem en que el Corte Inglés, o aquí o allà, hi ha taronges de Sud-àfrica, o d'aquí o d'allà, que en ells els costa a meitat de preu. Bueno, jo me n'he anat... I si a Brussel·les no arreglen això, perquè això ho pacten per un d'això de pesca, o per la mina, sí. O pel que sigui, nosaltres aquí ja podem picar pedra i estar units. Jo he estat a Praga i m'he fet un selfie en oli de les Terres de l'Ebre. Sí, i això què? Com que què? Això què? Com què? I llavors vas per tots els puestos que venen oli o delicatessen per Europa i a tots veus oli italià. Bueno, a tots no, ja et dic. A tots trobaràs oli italià. Jo n'he trobat de Terres de l'Ebre. Per què? Perquè els italians mos compren a nosaltres en cubes l'oli i allà l'embotellen en botelletes així. No compren tant. Això... Per no dir que no coincideixo en algo en tu, sí que és veritat que a Brussel·les s'ha de fer més força i que tots els partits que estem aquí tenim clar que s'ha de fer més força i, per tant, jo veig que és una via per la que podem treballar. Però mentre fem més força a Brussel·les, si ens basem en el que tu dius, no ens cal fer res. Perquè és que... Per què vol dir això, home, fem blocs de pisos molt grans per aportar molts turistes o no fem res perquè no tenim cap substància
diferencia diferencial que ens permeti no, treballar hasta llavors. No em que explica no, bé o tu no m'entens bé. No, perquè... Escolta, una cosa, sí. vull afegir un altre input en este debat que em sembla interessantíssim. Heu dit diverses vegades anar tots a una. Jo vaig a fer un exemple. Suposem que passo la nit a un hotel del Camp de Tarragona, o de Tarragona, damunt de la mesita, damunt de la tauleta que hi ha a les habitacions, he trobat que et donen informació de les muralles de Tarragona i de l'amfiteatre, però també te'n donen de Port Aventura, també te'n donen de la ruta modernista de Reus i també te'n donen de no sé què de l'interior del Baix Camp. Molt bé. Si alguna vegada mos quedem a algun hotel de Terres de l'Ebre, no sé si em trobaria en què. A un hotel que pugui estar a Sant Jaume d'Enveja, per exemple, me donarien informació a banda del Delta de la catedral de Tortosa. O de Morella, per què no? És a dir, sí, sí. Estem encara en aquelles polítiques de campanar, en alguns aspectes... Jo me demano la primera. Sí, sí. El que t'haguessis hagut de preguntar és perquè a l'hotel de Tarragona exacte. No tenies no destinació a Terres de l'Ebre. Sí, sí, no. és a dir, més enllà d'això, senyor Domingo Tomàs, és a dir, anem tots a una o segons per a quines qüestions encara anem cada un a la seua i mirant de reull al veí. És possible sí. que féssim això. També és possible que això passi també perquè des del centre de decisions se decidís repartir això, hi hagi una certa discriminació, que és, jo coincideixo en Domingo aquí ara, si des de la Diputació de Tarragona, que és qui gestiona el turisme, només se repartix d'una part, quan el turisme d'aquí baix també depèn de la Diputació de Tarragona, hi ha un problema que s'ha de gestionar i jo estic segura que en aquests moments està en vies de solució. Potser sí que ho hem de treballar més, però ho hem d'anar treballant i han deficiències, però tots coincidim en que cal fer-ho i ho hem de fer. I sí que ens mirem de reull, però en aquests temes jo penso que cada vegada menys, perquè tots sabem cap on hem d'anar. És cert que anem millorant, però sí. Encara ens falta molt. Sí, però... Tot el més seria pel·lícula. Però jo penso que cada vegada menys. Sí, tant. Jo voldria també, quan comentar el tema, posar un exemple. Jo ja fa molts anys va vindre un senyor que vam contractar a Sant Jaume per fer-nos el que en aquell moment diem un pla operatiu d'ocupació turística. I aquell senyor, ja fa uns quants anys, mos va dir que tot el que estava... A veure, fiquem l'exemple que digues tu, no? Un hotel de Sant Jaume on hi ha gent dormint, demà al matí quan s'aixequen. Diu, tot allò que tu li puguis oferir, que se'n puguen anar al cotxe i a hora de dinar puguen tornar a estar aquí, tot allò és teu. Us ho pots oferir com a propi. Per què? Perquè el que interessa és això. Diu, la gent que vingui la màxima possible, que vagin per tant d'anar, perquè al final... No som un territori tan gran com per mirar-nos de reull i anar de manera individualitzada. No, no? Clar, i el que t'interessa és això, que a l'hora de dinar tornen per fer el gasto que diuen de procurar, que gasten el major possible i que vagin per tot. Ah, això és el que ens falta clar, una miqueta. Ens falta vendre una miqueta lo de tots. Claro, no? Fer un projecte conjunt de dir, jo per què no, de Sant Jaume... diríem a la gent que vagi a la catedral de Tortosa... Exacte, i un que dorm a Tortosa que se'n vagi a Sant Jaume a dinar. I a més entre poblacions... Que som complementaris. Que es col·labora amb la veritat. Sí, però la majoria de turistes que venen... Per exemple, saps que venen en autocar de Tarragona i per la nit se'n tornen allà, que és el que diu ell, i venen a fer una visita al Delta. A Tortosa, a la catedral o aquí... Que entremig mos escapen. Jo crec que això sí que és sempre per a millorar. I dono la raó. Sí, que entremig mos escapen moltes coses. Jo fa molts anys que ho sento, això. És que fa molts anys. D'això que m'esteu dient ara, ja fa tants anys que ho sento, que ja em pot agafar alguna cosa. M'entén el que et vull dir? Jo fa massa anys. No portes pressa, no perquè t'agarres res. No et preocupes. Hem parlat de l'exemple turístic, que costa que he dit que era un exemple i que possiblement podíem extrapolar-ho a més temes, no? Sí, a tots. Temes d'infraestructures, temes d'equipaments, si li fiquen al poble del costat jo també el Bull o el Bull més gran i més bonic, no? Sí. En definitiva, no? No sé per què, per exemple, no, i sense posar-me ningú, però a lo millor en certs llocs en què hi haguen una o dos piscines, per exemple, cobertes per comarca, possiblement ja en tenim prou, no cal que en tingui una a cada poble, eh? O segons quines informacions... Però això està ara funcionat així. Mm-hmm. Funcionat així, i aquí ens hem gastat molts de diners que, administrats d'una altra manera, ens haguessin situat millor i fer millor les coses, però bueno, això és així. Però ja està fet, ja està. Jo també crec que és una de les coses que també anem aprenent i anem millorant. Abans, en aquesta idea que deia Josep, de que ho volíem tot a cada poble, fèiem els nostres projectes, anàvem a presentar el projecte a la Generalitat, al departament corresponent, i pareixia que estàvem una mica obligats en això, no? A tots els pobles havia d'estar tot.
Clar, jo quan parlava abans de diversificació em referia a una altra cosa, al tema econòmic, que tothom tingués la seva oportunitat. Però hi ha una sèrie d'equipaments que, evidentment, sabem que són insostenibles, que no són viables, segons a quina dimensió de quin poble. Jo, per exemple, a Sant Jaume, evidentment, no em puc plantejar tenir una piscina coberta i poder-la mantindre. I he tingut propostes en aquest sentit, i els ho he dit. El dia que ens ho plantejarem, segur que ens sortirà més barat i més sostenible pagar un autobús perquè la gent vagi a la del Debre, que no fer-ne una... I després, com que hi ha una contenció de recursos, també s'han de distribuir d'una manera més racional, i ja està. I no passa res. I se n'han fet molts de disbarats. El que hem de fer és aprofitar el que tenim, aprofitar el que tenim, i gestionar-ho d'aquesta manera. Me n'aniré molt content, has de sentir-vos, eh? Això t'ha millorat. Estem millorant molt, el que passa és que ara ens falta molt. És que... En el món local, en la gestió, pots discrepar de coses perquè tothom té les seves prioritats, però al final, el dia a dia és molt semblant. Perdona un segon, quants de pobles, que és el que em van dir ja fa també molts anys, al voltant de Barcelona tenen molts dels equipaments més lluny que d'altres? Si a mi em diuen, jo vaig a demanar una subvenció per fer un equipament que no tinc, a Sant Jaume, i diuen, escolta, vostè ja sap que n'hi ha una emposta, vostè sap que a Barcelona la gent per anar a la piscina coberta ha de fer no sé quants quilòmetres, i això és una cosa que ja fa temps que m'ho la van dient, ja fa temps que l'anem aprenent, i jo penso que ara ja estem, i potser li diria a Maria Jesús, com els recursos són els que són, no tenim més remei que distribuir-los millor i fer-nos una mica la idea. Sí que us voldria dir als tres una cosa. I us demano perdó si us sentiu ofesos, perquè jo quan parlo dels polítics, que soc molt... Jo en la classe política soc molt crític i estic molt enfadat, però me refereixo a la classe política que té les decisions importants, no a la gent dels ajuntaments que dona el call o que fa més hores que Txelini, que arriba a final de mes i el millor ficat diners de la butxaca als ajuntaments menudets, molts. Això és veritat. Jo també. No, home, però vull dir... No me fico en això. Quan parlo dels polítics, vosaltres no vos sentiu que sou integrats. Vosaltres sou amics meus i no entreu. A mi, me refereixo jo als que decideixen grans coses. De totes maneres, sí que és veritat que en algunes qüestions que, com a territori, hem decidit anar junts, hem tingut uns resultats molt més positius que quan, en una altra qüestió, no hem anat junts. Trobaríem exemples de quan no hem anat junts i ens hem quedat sense alguna infraestructura. Tots ja tenim, suposo, algun al cap de fa uns quants anys i que encara no tenim. I, en definitiva, això, no? Som un territori més o menys unit, més o menys cohesionat, i que, evidentment, som els que som i, per tant, ens ho hem de fer tots entre tot. Però és que a un carrer de Badalona o d'Hospitalet hi ha més gent que a tot el territori d'aquí. Som 170.000 habitants, això està clar. Però nosaltres som millors. En fi, un dels problemes que també tenim, com sabeu, heu parlat d'infraestructures, de comunicació, sobretot, és el dels trens, dels serveis ferroviaris. Bé, en l'última reforma que se'ns va proposar per part dels responsables, en aquest cas d'Adif i de Renfe, van implementar un nou servei, que era el tren Avant, amb quatre, em sembla que hi ha quatre freqüències, no? Després van sortir al cap de molt poc temps, no havia passat ni un mes, a dir que bé, de les quatre freqüències en cap de setmana ne llevàvem la meitat, perquè no hi havia la demanda ni els usuaris que s'esperava. Clar, després la pregunta és, potser si el tren fora més barat, o potser si com a servei públic tampoc no importa si pugen 2, 3 o 25 persones, perquè després a Tarragona també té parada, i a Tarragona tampoc no pugen, potser és que no n'hi ha prou, o no tens els horaris suficients, o són massa cars, o vés a saber el per què. En definitiva, ens hem quedat igual com estàvem abans de l'última proposta que se'ns ha fet, o ens hem quedat pitjor? Bueno, a veure, no és el servei que necessita el territori. Per tant, teníem un servei que era precari i injust, i entre el precari i l'injust vam trobar un punt d'equilibri en algo que, parant l'Euromet, mos vam acabar fent un traje que no era mida, però era una nova oportunitat. La perspectiva que totes les millores ferroviàries que es feien havien de resoldre precisament tots els problemes pels quals estàvem reivindicant, resulta que a l'hora de la veritat és allò de dir, potser han pegat un pas cap atràs i no dos, però han pegat un pas cap atràs, no dos cap davant com se pretenia. Per tant, tot això evidentment no respon a les necessitats i tornem al mateix. Al final, això mos genera oportunitats al territori. Si això no respon a les necessitats que té la gent del territori, aquestes oportunitats se veuen mermades. Per tant, jo crec que no s'ha resolt ni de bon tros. Bona, Jesús.
Jo coincideixo que no s'ha fet el que s'havia de fer, però ja no només ens hi fiquem dos trens o fiquem tres, s'havia de fer des de fa més temps, no s'ha fet, per tant, fem-ho a partir d'ara, s'ha d'incentivar d'alguna manera i s'ha de facilitar l'ús del transport públic, i el tren és un mitjà de transport públic que hauríem de potenciar, perquè a més és molt més sostenible que anar per la carretera, i ara pujant l'autobús està molt bé, però ja l'increment de trànsit des que hi ha una part de l'autopista que és gratuïta és molt considerable, i el tren és un mitjà de transport en el qual caben molts més passatgers i hauria de tindre moltes més freqüències, però a més incentivar d'alguna manera a la població a que el pogués utilitzar, facilitar un accés més ràpid al tren. No sé de quina manera, jo no l'utilitzo, també ho he de reconèixer perquè me desplaço poc a Barcelona i vaig en el vehicle, però no sé quina connexió hi ha, per exemple, des de Tortosa fins a l'estació, en quines freqüències, en quina facilitat. O sigui, si incrementéssim les freqüències, penso que seria molt més fàcil, s'hauria d'incentivar d'alguna manera poder circular en el tren i poder-nos desplaçar al territori, no només a Barcelona, també a València, en el tren. Per tant, la solució no crec que fora ficar dos trens més i ja està. S'havia d'acompanyar d'altres tipus de mesures. Bé, jo crec que una mica com en tot, hauríem de diferenciar les necessitats reals del territori, quan el transport ferroviari, i el que ara parlem d'oportunitats. Anem a fer alguna cosa més per incentivar, perquè realment poguéssim tindre possiblement els drets que tenen altres ciutadans del país. Són dues coses diferents. Hem de tenir en compte que a vegades potser tampoc no som prou conscients que tenim moltes expedicions d'autobús per anar a molts llocs, i n'hi ha moltes i les aprofita molta gent, i jo diria que no surten tan malament de preu. Llavors vull dir que, clar, si resulta que volem tots els transports, potser no som prou gent per tot el que volem, no? Esta una. Per l'altra part, clar, si resulta que ho enfoquem des d'una visió no tant de necessitat real, sinó d'oportunitats pel territori, llavors el que potser haurem de demanar també que les administracions superiors que tenim se posin una mica d'acord, cada una amb les seues competències, perquè això també hi ha home de prets, que hi ha competències de tots, en dir, bueno, clar, a l'àrea metropolitana, allà on sigui, fiquem un transport públic i no cal incentivar res, que allà la gentada que hi ha tot funciona. I aquí és un transport públic que potser algú ha de posar diners. No podrà ser que tots els diners els hagi de posar l'usuari. A l'àrea metropolitana també fiquen diners. També estan subvencionats, home, i valents. I tant. Això dic jo que, a part que, això és com tot, tenint en compte els habitants que som, possiblement aquí, si ho comptem un tant per habitant, aquí la inversió o la subvenció, o l'ajuda, o la promoció, com li vulguéssim dir, ha de ser una altra. No poden comptar un tant per habitant. Al final és un servei públic. No es pot plantejar en termes de subvenció, sinó que al final... Ni de guany empresarial. És una situació d'equilibri territorial. És un servei públic que s'ha de donar, que està molt bé, que reequilibra el territori, però clar, no hem de fer aquell repartiment per habitants, l'hem de fer d'una altra manera, per territori, als Terres de l'Ebre fa falta això, i s'ha de posar el que convingui per donar-li aquesta oportunitat al territori i que existeix aquest servei que no existeix. Clar, això és una miqueta el que ens fa falta, i potser quasi moltes vegades estem parlant sempre del mateix, d'un territori que necessita oportunitats, necessita millores en transport públic, en comunicacions, en moltes coses, i és el que es té que fer. Però aquí, Joan, el que hi ha és que nosaltres no estem dins del cinturó de Barcelona, que és tot allò on continua, estem ja molt lluny. I llavors nosaltres jo crec que no ens podem queixar en la comunicació que tenim a Barcelona, pel que tu has dit, en l'autobús. L'autobús, si tu mires la freqüència d'autobusos, és molt bona. I el preu també. I vas com un rei allí. Vull dir, el servici és immillorable. Vas com un rei, però no et trau ningú les dues horetes o dues horetes igual. Vale. Però tu què vols? Que et fiquen un AVE d'aquí a Barcelona cada hora? Doncs hi ha coses que no poden ser. I el que no pot ser ja no es pot demanar. Jo crec que un AVE cada hora segurament no me'l poden posar, però que no me'n posen cap, tampoc ho podem acceptar. I que un mitjà de transport com el tren és molt més sostenible que no ficar quanta gent cap en un tren i quanta gent cap en un autobús, i quin combustible gasta és molt més sostenible, i hem d'anar de cadena, això també. Però tu una cosa sostenible faries pagar el que val o subvencionada? Però Enrique, a veure, per una cosa, més que res per un tema d'estructura també ferroviària, i repeteixo, vull dir, no n'entenc, no? Però és de calaix. Si haguéssim de portar fins aquí la línia de l'AVE, construir l'estació i fer-ho tot, potser sí, que ens hauríem begut l'enteniment. Però, escolta, això ho mira un senyor a Madrid dins de la seva estructura nacional. I quan et diuen
A Tortosa baixen tantes persones. Bueno, però hi ha altres punts d'Espanya que baixa segurament menys gent que a Tortosa, però perquè sí, perquè allí tenen més drets que altres, allí els ho han fet, no? Sí. No. És que això de que tots som iguals... Jo crec que al final... Però si tenim polítics a Madrid que han de reivindicar... Nosaltres al final no demanem l'AVE per capritxo. Però l'AVE fa l'efecte que ara, en això dels pressupostos nous... Bueno, vosaltres no, perquè no voleu entrar, però en els vots d'Esquerra Republicana aniran els socialistes, que són els de Joan, i els diran, mira, fiquem-nos a Tortosa això, i llavors és l'única solució que tens. Fent un pacte d'estos, senyors, per lògica, per economia i per gent, però no mos ho daran mai. Si entrem natos, trobes que ho faran? Home, vosaltres, si vosaltres entréssim a votar els pressupostos, tindríeu més força, claro. Si vosaltres no entreu a votar els pressupostos... Sabeu que és molt fàcil, això de negociar els pressupostos. Sí, sí. Home, mira els bascos, depreneu dels bascos, mira si entreuen de coses els bascos. De totes maneres, senyor Lado, vull recordar que... partits polítics catalans han sigut determinants durant moltes legislatures. Exacte. Per aguantar governs a Madrid, en aquest cas. I bé, les coses certament no són fàcils, depenent de que estigués abans Convergència i Unió, que ara tingui més possibilitats Esquerra Republicana, perquè segurament a Madrid les coses s'haguen d'una altra manera i no deuen ser tan fàcils, com estàvem dient. Mira que pels pressupostos són capaços de fer el que vulguis, perquè mira tu, els bascos si no els donen de coses. Mm-hmm. I tenen... i tenen la economia diferent de la nostra, perquè això de tots els espanyols som iguals dins de la llei, això no és veritat, perquè els bascos tenen un conveni que nosaltres no tenim, que els dona moltes avantatges. Mm-hmm. Bé, abans, no sé quan, en quin punt del debat heu parlat, no sé qui ho ha fet exactament, heu parlat del tema de... Joan, ho havia fet, de reestructurar tot allò que havíem ofert com a territori generador d'energies no massa... no massa netes, per dir-ho, com l'energia nuclear. Bé, és l'últim tema que poso damunt de la taula. Sabeu que hi havia el projecte de fer un magatzem d'energia nuclear centralitzat a Villar de Canyes, feia molts anys que se'n parla, finalment se va optar per aquesta ubicació, i ara diuen que no pot ser. Pel que sigui, s'ha tirat atrás aquesta proposta. I l'Enresa, l'empresa que gestiona els residus nuclears, està plantejant dues possibilitats. Una és que cada central nuclear, que ja té el seu magatzem de residus, continuï emmagatzemant els seus propis residus, si convé, ampliant-ho. O una altra possibilitat és de fer-ne dos o tres repartits per tota la geografia de l'estat espanyol i, possiblement, un vindria a Catalunya. Si un ve a Catalunya, clar, lo lògic és pensar que estirà prop dels llocs on hi ha centrals nuclears. Així les coses. Vos pregunto... tornarem a ser un territori solidari en aquest sentit i a lo millor si es pren l'última decisió de fer-ne a diferents llocs un mos vindran altres? Penseu que seria millor que cada central s'aguanti el que té i si s'ha d'ampliar s'amplia, perquè de fet crec jo que si és el mateix a guardar 100 tubs d'energia com a guardar-ne 1.000, fet i fet. Al final. Jo tampoc. La magnitud de la tragèdia. Exacte, però la tragèdia ja està. Tot dependrà de la magnitud. Quant duren els residus estos? Ara jo no ho sé exactament, però cents i cents i cents i cents d'anys. Sí, sí. Dura molt. És una cosa que... És un problema de futur. Per tant, tornem a tenir la polèmica damunt la taula. Sí, segur, clar. Home, jo, a veure, entenc, puc arribar a entendre, que mentrestant estiguin les nuclears, doncs, evidentment, algun lloc o altre, aquests residus s'hauran de depositar. A mi la idea aquesta de dir, bueno, igual com està ara, cada nuclear s'aguarda el d'ell i ampliem perquè aguanti, en principi no em sembla malament, partint del punt de vista de que si el futur de les nuclears té que ser desmantellar-les, hem d'acabar, si estem compte això, dir, bueno, farem el necessari per dir, bueno, què els queda a les nuclears de vida 30 anys, doncs, bueno, serem corresponsables en aquest sentit de tindre els nostres residus durant aquests anys que mantindrem les nuclears. Ara, evidentment, el que no podem fer és fer projectes a llarg termini quan sembla que ja ho tenim tots molt clar, que apostem per energies renovables i que això té la vida curta. Per tant, jo entenc que els depòsits d'estos, els magatzems d'estos, també tenen la vida curta. I jo no sé... Però és la vida llarga que tenen després. Clar, per això mateix. Allí es quedaran. Bueno, llavors, jo el que entenc és que s'haurien de buscar un altre tipus de solucions pensant en quin és el futur nostre i el que volem. Evidentment, penso que el que no s'haurà... Perquè ja s'han fet prou errors en aquest sentit. Penso que és important parlar clar, explicar-ho
i que el territori pugui decidir, pugui opinar, se pugui consensuar. Jo crec que estem ja en situacions de que tots ens fem càrrec, més o menys, del que tenim i del que podem assumir o no, perquè, a veure, si tenim una energia nuclear que encara ens ha d'acompanyar durant uns anys, però, bueno, la solució per a els residus que això genera, evidentment, també té que estar, però sobretot dient les coses molt clares, amb molta transparència, molt adequat i molt adaptat a la realitat. A dir, si això té un final de tants anys, només se pot acceptar estar aquí, i torno a repetir, això, deixant participar al territori i mirant quina és l'opció correcta. Evidentment, mentre al moment d'apretar la clau voldrem llum i això només pot ser avui per avui en energia nuclear, doncs haurem d'assumir una mica la càrrega que ens toca, però raonable el que ja tenim en esta càrrega. I potser ara ho centro molt en Terres de l'Ebre, tu parlaves de Catalunya, i jo ara potser m'estic desviant molt a casa nostra, no? Que és el que ens preocupa, perquè al final, clar, si de centrals ja m'ha portat prou, ara no ens toquen altres, però és una miqueta el que entenc jo que el territori ha de dir, hasta aquí. Jo trobo que l'energia nuclear, nosaltres ja hem pagat la nostra quota elevada. I tant. Si ara parlen d'un cementari de residus i això, i el tornen a ficar aquí, és el lloc més còmode, perquè és el lloc menys poblat i menys d'això. I si nosaltres aquí com a territori, i com a Unió, que ja des diu vosaltres de tots i tots, de tots i totes, si diu ara, sí, com a Unió de tots i totes, sí, és que no m'hi acostumbro en això. Però que no t'ho tinguin en compte. Això és que no t'ho tinguin en compte. No, però si nosaltres com a territori no ho impedim, és que ens ho hem de fer mirar, també. És que arribarà un moment que la gent d'este territori, escolta, si no se paren els trens, si no es fa allò, i aquí hi ha una plataforma que lucha molt per això dels trens, però el dia que fa una convocatòria no hi ha un munt de gent massivament que vagi allí a ajudar i això. I hi ha gent que lluita, però després la majoria de la gent d'este territori són molt pacífica i vivim molt bé, això és veritat, però arribarà un moment que potser també haurem de dir, bueno, prou. Prou? Sí. El tema del magatzem m'he perdut una mica, perquè si en el seu moment ja estava damunt de la taula el que no deixava de ser, és a dir, el debat d'alguna manera de la tentació, no? De dir, per què no? Una activitat que genera uns recursos econòmics, tal, este debat ja el van passar. Van llaure'ns cosinaments. Això és com un abocador que fa recursos econòmics. Una de residus. Escolta, que se'l queden ells, estos recursos econòmics, estos salaris. Que se'ls queden ells. Però deixa'm acabar, que no m'has deixat acabar. Bueno, perdona. Ara m'has fet un spoiler del que anava a dir. La qüestió és, si en este moment la tentació esta ja es va tindre, i vam tindre els nostres més i menys al territori, i al final resulta que vam ser afortunats i per una vegada no mos ho van donar nosaltres, sinó que era l'opció de Villar de Canyes. Claro, ara resulta que quins càlculs tan ben fets, que això ja no pot ser, i ara mos diuen que no, perquè, claro, les mateixes nuclears, potser posaré la pota fins al fons, però al final... Més espai que tu ets un polític. No, és igual, però com tu m'has dit que sóc un polític diferent, que no sóc com aquells, per tant, me sento més còmode, Enrique. La qüestió és, parlem de tu a tu i de proximitat, per tant, crec que hi ha un apartat d'emmagatzematge de determinats residus que durant un temps determinat poden estar dins dels centres, però que en la seva classificació de temporalitat definitiva no els poden guardar més d'X temps i en determinats volums. D'aquí la necessitat tècnica que explicaven d'un cementeri... Si m'equivoco, els envien a França, que mos costa un pastor... Si mos costa una fortuna. D'un cementeri nuclear, en este cas, no? Claro, el que no entenc és si esta pantalla ja és passada i ja es va decidir que anava a un territori determinat, ara seré sarcàstic, nosaltres hem de ser solidaris, que se'ls emporten. Vull dir, no hi ha més. Nosaltres estem produint energia, nosaltres tenim la porta d'entrada al nostre territori, perquè la central nuclear de Vandellòs l'hem de tindre com a pròpia, és la porta d'entrada a l'Ametlla de Mar. Per tant, l'entrada al nostre territori és en una nuclear, per un punt, i per un altre, en un altre. Per tant, ja tenim la nostra dosi d'emmagatzematge puntual d'un determinat risc nuclear. Per tant, jo crec que jo no em sentiria còmode en aquest sentit. Per tant, jo crec que el que hem de fer és que si això ja es va fer a Villar de Canyes, el més normal és que a Villar de Canyes, ja que han fet un cementeri, segurament se pot ampliar. I alguns metres més poden cabre, per tant, que ho posin allà. Coincideixo absolutament amb els tres companys. Enrique, també o no? Jo estic d'acord amb això. Ens hem posat d'acord en alguna cosa. No, però jo el que demano és una cosa, és dir, que quan els polítics prenguen una decisió pel bé del territori, avui se necessita molt la gent de la ciutat. Se necessita molt la mobilització ciutadana, que és el que funciona. Escolta, és que, per desgràcia, en democràcia el que funciona millor és la mobilització ciutadana. Home, sí, home.
A banda de la mobilització. Te puc ficar un munt d'exemples, eh? Jo també te'n posaria alguns que ha funcionat, però... Que els ocupes, van començar de broma, i avui un tren ocupa i no el pots fotre fora, mira. Bueno, passant al tema de les nuclears, que seria un altre debat, és evident que també te canvien d'argumentació, no saps ben bé per què, ens estan parlant de temes tècnics que no n'entenem, el que sí que tenim clar és que aquí no en volem més. I a banda de que ho tenim clar, sí que hem d'anar units tot el territori, perquè això és una decisió territorial, i s'ha de tractar com a tal, perquè també hi ha moltes vegades la tentació de que si t'entes en un municipi, t'entes a no sé qui... No, això és una concepció territorial que s'ha de decidir des del territori. Estem ja carregant-nos a les nuclears, hem sentit parlar dels plans d'emergència que no es fan. Estem vivint en un polvorín assumint uns riscos gratuïts a tindre les nuclears sense cap benefici a canvi. I ara, a més, això, a menys... Tot i que este plantejament, a vegades, segons per a què es fa trampa. Us ficaré un exemple. El projecte Castor no es va fer a Ulldecona, que és on anava previst, perquè l'Ajuntament d'Ulldecona se va negar rotundament i van dir tranquil, que li ficarem un altre terme municipal. Era terme municipal de Vinaròs, però a tocar, exactament a tocar. Però territorial ja no parlarem només Terres de l'Ebre, parlem de tots els que estan tocant. Això és important, això, les tentacions aquestes que poden vindre. Tota forma, l'agarrar com a pròpia. L'obra que s'està fent, que s'hauria de fer, entenc jo, per anar això, hauria de ser complementària, de la manera que ho expliquen, a el que ja està construït. Per tant, n'hi ha poc marge en aquest tema d'inversió. Jo penso que, afortunadament, també avui en dia ja m'ha après molt d'això, de què considerem territori, perquè desgraciadament ja hem viscut aquestes experiències de dir, ah, vale, no ho vols aquí, posa al costadet. Per tant, quan parlem de territori i, sobretot, de coses d'aquestes que acabem perjudicant, penso que ja n'hem après molt i ja ho tenim tots molt clar i no hi ha distància entre els territoris que al final podem sortir tots perjudicats en aquest tipus de coses. En això penso que hem anat avançant i afortunadament ja ho resoldríem d'altres maneres. El que no sabem si avança és, després de la descontaminació que es va fer de l'embassament de Flix, sabeu que es va remoure tots els llots, no? S'ha fet una obra que ha durat molt de temps, que també va generar certa polèmica per algunes qüestions. Bé, esta setmana sortia la diputada Norma Pujol, d'Esquerra Republicana de Catalunya, dient que presentaran una proposició al Congrés dels Diputats perquè es faci un calendari d'inversions, si no m'equivoco, del pla de restitució. Queden 31 obres pendents, me sembla. Jo diria que aquí a Tortosa ho teníem solventat. Aquí estava bastant al dia. Sí, però, clar, queden pendents moltes obres i no s'han fet. I em sembla que parlàvem de 5 anys de previsions, 5 anys passats, en els quals s'han anat prometent que serien aquestes obres, però que no s'ha posat ni planificació ni diners sobre la taula. Per tant, això sí que és un bon tema per incorporar als pressupostos, per exemple, per aviam quina planificació es fa, perquè això és molt necessari. Tot el que baixa del meneo aquell que han posat a Flix, pot hi haver un moment determinat en què vagi a l'aigua que estem consumint. Per tant, això és vital. I complementa una mica tot el que parlàvem abans. Aquí ens van abocant, i ho hem d'acabar de gestionar. És que no ho he acabat d'entendre. És a dir, l'abocador de Flix no està llimpi encara. Bé, el meandre de Flix... Els llots. Sí, està llimpi allò. Queda una part de tractament. Queda una part. I llavors... Llavors, a canvi d'allò, ens havien de fer una sèrie de coses que no han fet, no? No, a canvi no. El moure allò... s'havia de buscar aquífers, no sé si ho diré... Abastament d'aigua. Abastament d'aigua, complementari, per si en cas hi havia... Sí, sí, un escape o alguna cosa. Vols dir que no s'ha fet res? Tindria garantitzat que la població, si hi hagués algun tema de contaminació de l'aigua del riu, que tothom tirés de pous, en aquest cas. Jo crec que queda una part de tones que encara estan al fons, que s'han d'acabar d'extraure, més tota la part de veure què es fa en el tractament de tot allò que sí que es va traure. Crec que està aquí, això. Llavors, clar, hi ha moltes obres que estan pendents de fer i preocupen a la població. A més, hi ha obres a Mora, que estan molt propera a Flix, i per tant hi ha obres que són urgents fer-les. I com va d'això? Que batem, no? Doncs jo em sembla recordar que fa 5 anys a Mora em sembla que digui l'alcalde que espera que es faci l'obra. Perquè fa temps que dura tot això. Jo penso que és important que reclame, que es proteste perquè es tiren avant aquestes obres. Igual com jo també voldria aprofitar, perquè
molt bé ho diria Maria Jesús, ens afecta a tots, ho hem de reclamar tots i en aquests moments bueno, ho necessitem tot. No? I voldria aprofitar per a posar damunt de la taula, que si no recordo malament, el tema este de la neteja de Flix venia vinculat a una aportació també de fons europeus, que llavors parlàvem en el tema aquell del trasbassament, les obres del Pla Integral de Protecció del Delta de l'Ebre, d'alguna manera entrava tot l'Ebre, el del tema de Flix era urgent, clar, allò s'ha quedat d'alguna manera tot així parat, no? Clar, i parlo sobretot de, evidentment, de responsabilitats que tinguéssim el govern espanyol, per dir-ho així, com també d'esta part de fons europeus, perquè després resulta que s'estan incomplint un munt de directives europees en el tema de conservació d'espais naturals i d'hàbitats i aquestes coses. Ara, en el tema del Glòria, ho han vist tot molt de primera mà. Mos ho han posat davant. Molt bé, mos s'ha posat davant tot. I clar, llavors te'n dones compte pues això, no? Que tota aquella sèrie d'obres i inversions que es diuen del Pla Integral de Protecció del Delta de l'Ebre vinculats a fons europeus, però allà s'ha quedat tot una mica parat, no? Sembla que Europa, per una part, diu que s'han de fer una sèrie de coses a nivell de qualitat d'aigües i d'hàbitats i aquestes coses, però allà s'ha tot parat, no? Per tant, ho dic perquè d'alguna manera, si no recordo malament, l'inici de tot el tema este de Flix anava una mica vinculat a això. Per això jo el que vull dir és això, no? Que és importantíssim que aquestes obres de restitució, aquest pla de restitució que s'havia de fer, se porti a terme i que recupere una mica tot allò que en el seu dia anava lligat en aquesta protecció del Delta i de tot l'Ebre, que també, d'alguna manera, pues, se porti a terme, s'acaben fent aquelles inversions, perquè des d'allí és d'on realment sortiran uns recursos importants per poder protegir, en principi, el Delta, que potser és més urgent, i millorar tot allò que fa referència a l'Ebre, a Aigües Amunt, que també em fa falta. Vull dir, penso que és important per a tots les dues coses. De tota forma, des de la taula ara de treball que s'ha constituït per a la gestió del Delta, suposo que es deu vehicular una mica com se demana i com se gestiona tot això. Sí. Perquè, a més, em sembla que està funcionant i sí que se va fer una posada en escena molt potent quan se van reunir, però jo entenc que després continuen treballant per a poder plasmar i demanar inversions per a poder actuar. Sí, des de la taula una mica el que s'està fent, i en això sí que voldríem que no hi hagués ni cap error, ni cap malentès, ni res. Evidentment, cada administració té les seues competències i comencem des de casa, per dir-ho així, competències de la Generalitat, competències del Govern de l'Estat, competències d'Europa, i sobretot, que una mica trobo que avui ha sortit també diverses vegades damunt de la taula, esta comunicació entre les diferents administracions, que tots siguéssim capaços de, a l'administració superior, plantejar-li i exigir-li allò que fa falta. Vull dir, estem convençuts, perquè així ho hem vist en les diferents normatives i directrius i lleis, que la Generalitat té l'obligació de demanar-li al govern de l'Estat que posi uns recursos pel que sigui, que el govern de l'Estat té l'obligació de demanar-li a l'Europa que també en posi, i bé, tractant-se del que es tracta i en la situació que han patit, és important que els recursos estiguin tots i es faci el que estigui a fer. Perdona, jo, claro, estic acostumat d'una altra manera, perquè tu me parles, la taula, l'administració, les competències, això d'aquí, Europa, i les coses, doncs vinga, una altra comissió i una altra comissió, i la iniciativa privada, escolta, pam, pam, faena, faena. Això de Flix, dieu, fa 5 anys que s'ha fet. 10. Ho deu? 10. I encara no està arreglat el tema de l'aigua potable de Mora. Hosti, jo... Entre altres. No ho entenc, de veritat, és que no ho entenc. En el munt de diners que es manegen i que s'adquirisquen compromisos que no n'hi ha, que ni passen els anys i sempre estem en administracions, en els d'aquí, en els d'allà, i les coses van voltant, però la solució feta, resolta, costa molt a sortir, Raúl. Potser no hi ha altre remei. Potser no hi ha altre remei. Jo suposo que, a banda de vostè, que representa una associació empresarial, els altres tres convidats representen administracions, i suposo que no deu ser tan fàcil perquè s'han de fer uns procediments, s'han de fer... Que moltes vegades vostès mateixos siguin els primers... Molt lento, però fixa't que de la taula que parlàvem, i jo no en formo part, i tu em sembla que sí que estàs, forma part totes les administracions, però a més una part tècnica, que és una mica la que marca una mica els camins que es poden o no es poden seguir. I això és bo, encara que costi, però partir d'esta base ja és molt millor que no partir de diversos partits polítics que a més s'han d'assentar i han d'acordar no sé què. Per tant, encara que sigui lento, se van fent moltes coses. Tots voldríem que sí. Perquè l'he escoltat moltes vegades en debats i tot això, i clar, segurament que vostè a una administració pública no ha estat mai, no? Vull dir, ha sigut mai regidor? No, mai. Vale, clar. Ho dic perquè jo, per exemple, sí que he sigut empresari, no?
I li vull explicar que jo, els primers anys que vaig entrar a l'administració, me pensava que m'agradaria un ataque, me pensava que no ho suportaria, perquè jo estava acostumbrat, com a empresari, a que jo volia allò, feia el que tenia que fer i tenia allò. I clar, i l'administració... De fet, som atípics, els tres, perquè els mínims del sector privat. Els tres són del sector privat. Llavors, això a l'administració no és així. Nosaltres, com a polítics, no. Entenc, clar. Nosaltres estem a un altre nivell, evidentment. Claro, home. Entenc perfectament el plantejament que vostè fa, i a mi també m'ha passat, i és això, no? És la diferent manera de funcionar, de tot, del tema del sector privat a l'administració pública. No, Joan, que tu ets una persona que m'has caigut molt bé. El que sí que és cert, que va una mica en la línia, potser, del que troba a faltar Enric, en aquest sentit, és que realment, si la voluntat s'hi posa tota, segurament el nivell d'execució és molt més ràpid. Saps què noto més a faltar? Que en vez de tantes comissions, vosaltres informéssiu a la gent. Informéssiu clar a la gent del que passa, perquè la gent és més llesta del que vos penseu. Sí, però... I no, sempre ho quedeu allí, torneu a parlar, ara per aquí, ara per allà. Sí, no, expliqueu-ho a la gent. El que passa que a vegades l'administració, la gent... és el que et volia dir, a vegades l'administració és com un barco molt gran, i el barco, sí, per a pegar una volta, no, sí. O sigui, no la pot pegar així, però sí. A més, així ràpida no la pot pegar. Normalment tens la sensació que la maniobra és lenta, no? Sí. Pues a més, l'administració, este barco, per a pegar esta volta en aquí, la volta la pega a poc i al revés. Per entendre una mica el que ens trobem a vegades. Jo sempre dic moltes vegades que ens ho fan creure, que manem, perquè al final és tot molt complicat. No, estem ja pràcticament fora de temps, hem de deixar-ho aquí. Agraïm moltíssim la participació en aquest mirador, en aquest debat d'avui, al senyor Enrique Alado, a la senyora Mare Jesús Viña, al senyor Joan Castorgonell, al senyor Domingo Tomàs, per discutir, per parlar, per posar una mica de llum sobre unes qüestions d'actualitat que ens afecten molt de prop a casa nostra. Hem parlat des de temes sanitaris al principi coronavirus i hem acabat parlant del funcionament de les administracions o del sector privat, en aquest cas de les empreses. A tots i totes, moltíssimes gràcies. I a tots vostès els emplacem fins a una propera ocasió. Acabem de passar molt bona jornada. La plataforma FlixNet també demana...